2 setmanes separen aquesta imatge d'aquesta altra. Amb les restriccions per frenar la Covid, la majoria d'activitats esportives porten 15 dies saturades a Catalunya, com ara les que es realitzaven en aquest complex esportiu de Sabadell. En Lino Gutiérrez és director de l'Escola de Futbol Infantil de l'equip sabadellenc i després de molts anys d'experiència ara s'ha d'afrontar a una situació que està posant en perill el futur d'una bona part dels ingressos del club. Nosaltres allà a l'escola de futbol sí que és veritat que hem tingut algun confinament perquè els nanos arriben que a les escoles algun company o algun familiar donat positiu, però a nosaltres la veritat que pensem que no poder entrenar ni tan sols com estaven entrenant fins ara no és bo. Només el primer equip, que es troba a la segona divisió, és qui realitza els seus entrenaments. Uns entrenaments, però, que estan lluny de la normalitat. Ha sigut situacions atípiques, entrenant de 2 en 2 en un camp tan gran, setmanes senceres que no podíem veure els companys, només amb els companys que coincidien per horari, i amb totes les mesures de sanitat, mascaretes, distància, i ha sigut una miqueta, al principi, una miqueta difícil. Ara, la principal preocupació està enfocada en el futur de l'activitat dels més petits, els quals sembla que no podran jugar en un temps. Un altre esport clarament perjudicat ha estat la natació artística. A les nedadores d'aquesta disciplina no només se les ha privat dels seus entrenaments, sinó que compten amb el hàndicap que des de casa no poden treballar en el seu medi habitual de la pràctica esportiva, l'aigua. Tot i això, des dels equips tècnics han trobat diverses maneres de poder dur a terme un seguiment i poder explotar al màxim un esport aquàtic sense accés a la piscina. Des de casa ja ens connectem cada tarda amb les nenes i fem entrenos o escalfament en sec i preparació física o flexibilitat, o busquem de fer jocs que s'entretinguin les nenes, però més que res anar fent un seguiment a elles i que ens vegin cada dia per mantenir contacte i la il·lusió, si més no. El principal problema, però, està en les perspectives de futur, no només en el desenvolupament i progrés de les habilitats tècniques de les esportistes, sinó en la motivació, les ganes i la difícil tasca de tirar endavant una temporada intermitent, imprevisible i completament alternativa. Respecte a les nenes és complicat, sobretot mantenir-les motivades perquè al final no estan en el seu medi que és l'aigua i no poden treballar el seu esport al 100%. És molt difícil treure el seu màxim rendiment quan no tens un objectiu com una competició que per elles és el més important. A més, el fet que aquestes mesures només afectin a Catalunya perjudica en especial a totes aquelles nedadores que competeixen a nivell nacional, ja que pel moment els calendaris de les competicions de la Federació Espanyola de Natació segueixen en peu i elles no tenen instal·lacions disponibles per poder preparar-se. La dansa urbana també s'ha vist perjudicada. Quality Dance Studio, com la resta d'escoles de Catalunya, han hagut de tancar les seves portes i proporcionar els seus serveis de forma online. Estamos otra vez dando servicio online. La diferencia es que en este caso, como solo es Cataluña, nosotros hemos cogido una plataforma externa donde los alumnos puedan hacer las clases online en directo o las puedan ir a ver en diferido. Que es una manera también de que si el alumno por lo que sea no llega a la clase y quiere hacerla el fin de semana, pueda entrar a hacerla, tenga un historial de les classes que ha hecho, puede repassar-les. Encara que han donat solucions per poder seguir endavant amb la temporada, els entrenaments de competició no obtenen resultats positius. L'online dificulta el treball. Los entrenamientos es un caos hacerlos online, pero es lo mismo, intentamos que el alumno siga conectado. Es la única manera de obligarles, entonces pues hay con grupos que los que trabajas la coreografía de competición y limpias los movimientos, con otros que les das material coreográfico simplemente para que trabajen la retentiva. Depende del grupo y depende de la edad que tengan y depende, claro, cuando son muy pequeños les es muy difícil estar delante de una pantalla una hora. Entonces tienes que estar jugando un poco con eso, pero de momento los ensayos de competición se mantienen online. Encara i així, la temporada de competició està prevista pel maig del 2021, tot i que és un interrogant degut a la Covid-19. Davant aquesta situació, els esports s'uneixen per manifestar que la taxa de contagi en les seves instal·lacions pràcticament és mínima, exactament d'un 0,8% segons les dades del Ministeri de Sanitat.